A mi el que més m'agrada de la Sol és que és molt carinyosa i sempre et dona rastres. El que m'agrada de l'Agnès és que és molt simpàtica i és molt bona amiga. El que m'agrada de la Marta és que sovint ens fa riure i és bastant graciosa. I de la Jana m'agrada que quan estàs trist te sap animar i sempre està molt contenta. El que m'agrada de la Sara és que quan estàs trista o així sempre t'alegra el dia i sempre porta una rialla a la boca. M'agrada de la Irene, que sempre pot estar amb mi i sempre puc parlar amb ella. De la Gala m'agrada que sap solucionar els problemes molt correctament. De l'Anna Go m'agrada que és divertida i ens comprèn molt i el que ens passa ens ajuda. La Bruna ajuda molt als seus companys. A mi m'agrada que la Jàlia és molt maca. El que m'agrada de la Núria Tortosa és que em fa a vegades riure. El que m'agrada de la Marina és que és superamiga de les seves amigues. M'agrada molt que l'Helena és molt amable i simpàtica amb tots els seus companys. La Gaia és molt bona amiga. M'agrada que la Blau parli amb mi. Lara és monitora, m'agrada perquè és molt bona monitora. Una cosa bona del Martí és que sempre és lleial als seus amics. El Guillem és un molt bon amic i és una persona empàtica i comprensiva. Una cosa bona del Guillem Purroi és que sempre està rient, és molt rialler i pues sí, sempre està rient i sempre que estàs amb ell és molt divertit. La del Bari és que és molt bona persona. Me gusta molt la Carmen perquè cuida a molta gent. El Guillem Portero és un noi molt agradable, molt simpàtic i a més molt organitzat. L'Albert és el meu millor amic. M'agrada molt el Gerard per l'amable que és. El Grau Barranco me cau molt bé perquè és molt divertit. El Víctor és bona persona, una persona en qui pots confiar de tant en tant, una persona amigable. El Eudal és molt amable i molt simpàtic. El Grau Reus és un xaval de primera, com ho diria? És molt amic dels seus amics, vull dir, és que... Doncs l'Aleix és una molt bona persona, acolleix a tothom i és molt majo. L'Enric és amable. L'Aaron és bastant bona persona. Lo que més m'agrada de la Júlia Vila és que sempre està contenta i que sempre intenta animar a la gent. El Jordi m'agrada perquè és molt animat i sempre està feliç i content. Bueno, la Lara és molt maja, és molt simpàtica, és molt amiga de les seves amigues i m'ha caigut molt bé. La Martina és molt simpàtica, molt amable, m'agrada molt com és ella, m'ho passo molt bé amb ella. De la Gran Barranco m'agrada que és molt bona amiga i m'ho passo molt bé amb ella. La Clàudia sempre t'ajuda i és molt simpàtica i si tens algun dubte ella ens resol i t'ajuda amb tot que intenti fer el millor possible. De l'Alba m'agrada que és molt atenta i sempre té ganes d'escoltar-me. Crec que el millor de l'Alba Pujol és que sempre que necessito alguna cosa sé que li puc explicar i contar amb ella i que sé que ho entendrà i m'intentarà ajudar sempre. Pues que la Martina monitora és molt comprensiva perquè s'assembla a mi i m'ajuda. De l'Ara m'encanta que té una personalitat molt forta i decidida. Pues la Mar és molt maja, o sigui, t'ajudarà sempre. Després, pues dorm a la primera si no te molestarà per la nit. Ja està. El que m'agrada del Pau és que és amic dels seus amics. La Mariona és sincera, agradable, amigable i té molta paciència. Del Guillem m'agrada que és respectuós, responsable i molt amable. I m'agrada que el Jordi és molt bona persona, amable i té moltes coses interessants per dir-te. El Roger a mi em cau molt bé perquè és molt amable. El que més m'agrada de la Martina és que és molt amable amb els companys i et deixa fer i et deixa les coses. La Maria és una nena esportista i crec que m'ajuda a vegades a ensenyar alguna cosa i així. La Eva és una nena molt carinyosa, molt divertida, que sempre està rient i sempre t'explica els teus secrets i passes molt bona estona amb ella. La Fleva m'agrada que és divertida. El Narciso és un nen molt carinyós i sempre posa moltes ganes a tot. El Bernat és com molt carinyós i és com el meu germà. La Violanda és molt bona persona i també molt bona germana i simpàtica. El Marc Noguera, el monitor és molt majo i es pot parlar amb ell qualsevol cosa.
El Joel m'agrada per la seva serenor, la seva pau i la seva tranquil·litat. El Martí el que m'ha agradat és intel·ligent, està molt bé amb ell i és molt amistós. El Martí és amable, graciós, intel·ligent. El Jaume és molt amable. El Biel és molt bon company i sempre fa bones bromes molt bones. El Paraguayo fa riure. Doncs el que m'agrada a mi és que viu amb tanta intensitat les colònies. De fet, és la persona que les viu amb més intensitat, amb més ganes de tots, que fa que aconsegueix que tothom s'uneixi per fer màgia, per fer que els nens s'ho passin bé i que disfrutin i que siguin les millors colònies del món. Del Santi m'agrada molt que sempre té paraules bones per tothom i que quan te veu amb falta d'ànims sempre t'abraça amb molta energia. Una cosa bona de la Isabel és que és immillorable. Pues el Robert és superdivertit, molt voluntariós i treballador, però superdivertit. Pues una cosa bona de la Rosa és que quan s'enfada se li passa de seguida. El Gerard és una persona fantàstica. Me l'estimo molt i donaria la vida per ell. De la Emma el que m'agrada molt és que, tot i que es trobi problemes a la vida, sempre va un somriure per davant. La Joana és una de les meves amigues i m'escolta sempre que la necessito i està allà sempre. I m'agrada que s'hagi d'escoltar i que també m'expliqui la confiança que tenim en general. Una cosa bona de l'Ares és que sempre riu, sempre està rient i et contagi això i aleshores fa que estiguis content i agrada molt. Pues a mi de la Ina m'agrada que és molt divertida i sempre intenta ser positiva. El que més m'agrada de la Dúnia és que és una de les persones amb les que més confiança he pogut tindre i m'ha ajudat a reforçar la nostra confiança en aquests 10 dies. Una cosa bona de l'Ares és que s'ha funcionat molt bé. De la Marta m'agrada que és molt sincera amb l'altra gent i que no menteix mai. O sigui, és a dir, si fa una cosa que m'agrada ella ho diu i ens fem que sent. Una cosa bona de la Marina és que té molta personalitat i caràcter. I és una cosa que m'agrada de les persones. El que més m'agrada de la Clàudia és que pots confiar en ella, sigui el tema que sigui. El que més m'agrada de la Maria és que és molt comprensiva i també transmet tranquil·litat. El Didac m'agrada que és superaventurer i superdivertit. Doncs el Pere és majo, un amic, però també és una mica vergonyós, però sempre està content. El Joan és xerrador, amable, rialler i gest. La Magda és molt amable i té molta paciència amb nosaltres. De la Júlia m'agrada que sempre està disposada a ajudar i la seva energia cada dia. Pot ser que ho donguis tot i no ho aconsegueixis, que et quedis sense forces i que no se't compleixi. Pot ser que t'arrosseguis, que vagis fent el cuc. Pot ser que ploguin pedres, que et facin marxar lluny. Vine a buscar-me on vulguis, que ho estaré esperant. Ja no m'importa el vèrtig de no saber on anar. Pot ser que ho dongui tot i no ho aconsegueixi, que em quedi sense forces, que tot i així segueixi. Tot el que no entenem és tot el que ens va omplint. Pot entrar a la llum quan et fas ferides. A tope amb la vint, a tope amb la vint, amb la vint-vida. Tot el que no entenem és tot el que ens va omplint. Pot entrar a la llum quan et fas ferides. A tope amb la vint, a tope amb la vint, amb la vint-vida. La por que porto dins és de no estimar-me prou, que
la pluja em brilla els ulls tots els dies que plou. Si ho has donat tot, mira, tot això que tens, que quan queda per fer és pitjor que fer-ho malament. Quina alegria, el rotllo d'existir, no li calen claus al vent, ningú li diu qui ha de ser. Què passaria si ho tornés a viure tot? Tornaria a fer-ho igual, tornaria a ser qui sóc. Tot el que no entenem és tot el que ens va omplint. Pot entrar la llum quan et fas feina